Bé, estem amb Miquel Llompart. Heu perdut avui, esteu eliminats de la Copa Col·legial. Fes-me un resum del partit. Bueno, la veritat és que ha estat molt igualat tot el partit. Hem aconseguit anar a la mitja part per davant, després del tercer quart l'hem acabat bé, i a l'últim quart ens ha faltat molt rebot ofensiu. Hem perdut, jo crec que pels rebots ofensius que han agafat ells. Hauríem d'haver tancat més el rebot, hauríem d'haver defensat una mica més, i jo crec que el partit era nostre, en tota la il·lusió que teníem. Total, se us veu cara de decepcionats, òbviament, vull dir, anàveu més set al final de l'últim quart. Sant Ignasi ha començat a agafar rebots, ha agafat 4 rebots després de tir lliure, i això passa factura i més en un partit tan igualat. Però bueno, ara s'ha acabat la competició, falta l'All-Star, etc, que segur que vindrà algú de Joviat, però s'acaba aquí la Copa Col·legial 2024. Tu no podràs jugar l'any que ve, però els teus companys, alguns dels teus companys, espero que puguin jugar, que Joviat torni a jugar, i m'agradaria saber que tu, una persona que ha jugat a la selecció espanyola, què significa per tu, tot i haver perdut el partit, però pensa ara en global, què significa per tu jugar a la Copa Col·legial? La veritat és que fins ara no l'havia pogut jugar, però jugar aquest partit ha estat un dels partits més divertits d'aquest any, en sèrio, és un dels partits que m'he passat més bé. La veritat és que ens hagués agradat molt guanyar amb tota la gent que hem mogut i els busos que han vengut i tot això, però al final no ha pogut ser i ja va bé. Però ha guanyat el femení, home, no us aneu amb un pleno, però 1-2, i escolta, ara anem al femení. Seguirem amb el femení. Vale? Va, vinga!